Bona tarda a tothom. Sieu benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, l'Acadèmia Nacional de les Humanitats i les Ciències del País. És un gran plaer tenir-vos aquí. Jo no, ara mateix em limitaré a encetar l'acte i donar-vos la benvinguda, que és el que estic fent ara. El nostre el reuneix aquí unes converses que tindrem amb el nostre col·lega i membre de l'Institut, el gran escriptor lleidatà Josep Vallverdú, però bàsicament jo crec, i molts de vosaltres segur que compartiu la meva opinió, que també és un homenatge al grandíssim escriptor del país, que és en Josep Vallverdú. És bàsicament, és essencialment una conversa que tindran els membres de la mesa, els membres d'aquest diàleg cordial, amable, que tindrem. Per tant, benvinguts a la casa, que és l'Institut, els que sou membres és casa vostra, i els altres, per extensió també, a l'Acadèmia Nacional. Ara jo donaria la paraula, dono la paraula primer a Josep Maria Soler i Sabater, que us dirà uns mots, i després tornaré a prendre la paraula jo durant uns segons, i llavors encetarem l'acte d'aquest vespre. Si vols venir un moment, si us plau, Josep Maria. Bona nit a tothom. Nosaltres, a l'Institut d'Estudis Ilerdencs, que tothom sap que al llarg de la seva història el que fa és la voluntat de projectar la cultura catalana a totes les terres de Lleida i amb tota la força que pugui a la resta de tot el món cultural català i a tot el món, no? Lògicament no podíem deixar passar l'oportunitat extraordinària que tenim d'en Josep Vallverdú, no perquè celebri aquest passeig aniversari dels 90 anys, sinó per donar-li una dimensió molt més enllà d'aquesta persona que ha creat la idea de l'epònim Terres de Ponent, sinó a més per una altra raó, perquè és dels principals traductors en llengua catalana, és dels principals escriptors en llengua catalana, ha sigut una de les persones que fins i tot ha construït un idioma gràcies a la literatura juvenil per incorporar els joves a la nostra llengua i a la nostra cultura, i a més perquè té una dimensió molt més àmplia que, diguem, de vivències dels llocs que ha viscut, del lloc que s'ha transportat, no? I aquesta és la raó per la qual, en nom de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, creiem que aquest acte l'hem de portar a tots els territoris de llengua i cultura catalana per projectar-lo a tot el nostre món i a tot el món. Aquesta és la raó per la qual creiem que el primer pas, lògicament, havia de ser, com ha dit molt bé en Salvador Giné, l'Acadèmia Nacional, que és l'Institut d'Estudis Catalans. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, doncs després de sentir el senyor president de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, donaré la paraula al senyor Joaquim Maria Pujal, membre de l'Institut, que conduirà, com ho he dit fa un moment, tot l'acte. Joaquim Maria, endavant. Il·lustríssim senyor Salvador Giné, president de l'Institut d'Estudis Catalans, il·lustríssim senyor Joan Renyer, president de la secció de la Diputació de Lleida i de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, il·lustríssim senyor Isidor Marí, president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, membres de l'Institut d'Estudis Catalans, representant de les diverses institucions culturals i acadèmiques que sou aquí, assistents a l'acte, presents a la sala Plat de la Riba i persones que segueixen aquest homenatge per internet, bona nit a tothom. La nostra salutació ha de ser especialment tendra per en Josep Vallverdú, el qual tenim aquí a la primera fila, acompanyada de la seva muller, la senyora Antonieta Vilajoliu. Jo voldria dir-te, Josep, que hem preparat aquest acte dintre del marc de l'Acadèmia, però amb l'efecte dels amics. Per tant, l'acte d'avui té aquesta doble vessant i t'agrairia que ens permetessis, per tant, anar
tenint un peu a cada banda, perquè no volem deixar en cap moment de tenir present l'emoció, la tendresa i l'afecte que sempre desperta la teva figura entre nosaltres. La qüestió que se'ns planteja és de parlar de la llengua com a eina i afegim d'ofici, perquè, és clar, la llengua com a eina és una qüestió que tots la tenim a la vida quotidiana. Però en Josep Vallverdú ha tingut des de sempre la llengua com a eina d'ofici. Ha escrit de tot. T'has atrevit amb tot, Josep, amb la novel·la, narracions, contes, llibres de viatge, articles de divulgació, antologies, biografies, assaig, poesia, teatre, guions de cinema i algun de televisió. Dit així, està aviat dit, però déu-n'hi-do. Per posar un exemple de la seva influència potentíssima, n'hi ha prou de recordar les 17 edicions en català del llibre Rovelló, que està traduït al castellà, èuscar, francès, italià, rus. A més, ha fet notables traduccions, com deia ara en Josep Maria Soler, i ha exercit la docència, per la qual cosa també cal la llengua com a eina. Per ser mestre cal la llengua com a eina. I ell l'emprada sempre amb gran correcció i elegància, assolint un estàndard equilibrat i adaptable a tots els registres lingüístics, sense renunciar, quan s'escau, als matisos propis del català occidental que li correspon. Es diu que és el veritable far de la literatura de Ponent com a gran autor de literatura juvenil. Compte, això és veritat, però no és tota la veritat. Els lectors de Vallverdú ni són tots de Ponent ni són tots joves. La llarguíssima relació de premis i reconeixements en dona fe. És Premi d'Honor de les Lletres Catalanes l'any 2000, doctor honoris causa per la Universitat de Lleida i candidat al prestigiós Premi Andersen. La relació de guardons s'acosta a la cinquantena. Des d'aquell llunyà Premi Mossèn Josep l'any 1953 al COI fins al recent Premi Jaume Fuster dels Escriptors de Llengua Catalana, és unànime el reconeixement cap a l'obra d'en Josep. Ell es declara individualista al servei de la col·lectivitat, solitari però gens insolidari, emotiu i sensible. Neix a Lleida l'any 1923. Vallverdú recorda la influència del seu avi patern quan diu era un personatge alt, ferreny, carlí i autoritari. Em portava sovint a caçar, a la muntanya i a l'hort. Em va ensenyar on eren els arbres de la fruita de secà, que és la fruita més dolça que hi ha. I també em va ensenyar la tècnica de l'hort. El meu pare, en canvi, em va ensenyar què és la vida de ciutat, la noció del deure, el manteniment de les pròpies conviccions. Va ser, per mi, un model de civilitat tota la vida. Acabada la guerra, va a Barcelona, on viu tota la dècada dels 40. Estudia filosofia i lletres, coneix la Isabel, amb qui es casarà, i és ajudant del doctor Jordi Rubió i Balaguer. Més tard, exerceix la docència i altres activitats a Sant Feliu de Guíxols, d'on passarà a Balaguer i, de nou, més tard, a Lleida. Els primers textos els publica a la revista El Pont. Aquí en tinc un exemplar. És un exemplar en el qual ell, curiosament, proposa un guió cinematogràfic. Estem parlant d'abans de l'any 60. Comença dient exterior, dia, cel rúfol, un camí, basses i més basses, paisatge de pluja, muntanyes difuminades al fons. És un guió cinematogràfic dels anys 50. L'any 1960 és decisiu en la seva carrera d'escriptor perquè veu publicats els seus primers llibres, El venedor de peixos i Festa major, que és una antologia de 7 contes i que tinc ara a les meves mans. En aquest llibre, Josep, m'he fixat que hi ha una foto que gairebé sembla Clark Gable, un Josep Vallverdú que aquest dia et devies perfilar el bigoti, segurament, per fer-te aquesta foto. A partir d'aquí, la producció literària d'en Vallverdú és imparable i conrea diversos gèneres.
Així, per exemple, Edicions 62 li fa l'encàrrec de traduir novel·les policíaques i Herder li demana que tradueixi llibres religiosos. Les dues coses es complementen molt bé, diu Vallverdú amb aquella punta d'ironia que li espurneix en la mirada quan ell vol. Perquè, diu, quan deixes els renecs dels gànsters, passes a la mística dels devots. L'any 1970 se'n va fer classes a les Borges Blanques, però la seva condició d'escriptor professional ja està plenament consolidada. Col·labora també en publicacions periòdiques com Telestel, Serrador o Cavallfort. Més tard vindran les obres que ja tenim tots a la memòria. Després de Rovelló, La Caputxeta i el Llop, les sèries de Catalunya Visió, de les quals parlarem més tard, Els Rius de Lleida, llibre que vas fer amb enorme devoció amb el teu gran amic, el fotògraf Ton Cirera. Un cavall contra Roma, Proses de Ponent, o Indíbil a la boira, del qual també en parlarem més tard, i que és finalista del Premi Josep Pla 1982. Després amb la doctora Rigau parlarem algunes qüestions associades a la llengua a propòsit d'aquesta publicació. Tot plegat, una munió de novel·les, relats, obres de teatre i fins i tot, com deia abans, una peça per la televisió. D'aleshores ençà, Josep Vallverdú no ha parat d'escriure. La seva destresa en l'ús de les paraules, la seva habilitat a l'hora d'estructurar el discurs, l'aprofitament del text per conduir el lector cap a l'indret de la sorpresa, serà allò que ara observaran els nostres experts. El doctor Beny i la doctora Rigau ens aproximaran a allò que seria, el que en podríem dir, si m'ho permets, una anàlisi formal del discurs vallverdunià. De manera que, si són tan amables, l'estimat mestre, el doctor Joan Beny, i l'estimada acadèmica, la doctora Gemma Rigau, podríem pujar a la mesa per començar a desenvolupar dintre d'aquest acte, que ja han dit que és un acte acadèmic, però també un acte d'amistat, la qüestió que ens aplega aquí i que va vinculada a la idea de la llengua com a eina d'ofici. El nostre estimat Joan Beny, mestre de la dialectologia catalana, ha conegut el Josep Vallverdú, de fet, de fa ja bastants anys, no, Joan? Va ser a l'Institut de Lleida, cap als anys 60, quan jo havia guanyat unes oposicions de catedràtic de francès, i aleshores ja des de Barcelona, un gran professor que vaig tenir a la universitat, que era el doctor Joan Petit, em va dir, va a Lleida, ah, a l'institut, doncs allí es trobarà amb un escriptor, amb un jove escriptor, que és una meravella, i era el Josep Vallverdú. Va ser un plaer de trobar-lo com a col·lega en aquell institut. Era d'una cordialitat extraordinària, em va introduir en el món intel·lectual, cultural, català de Lleida. Recordo que vaig intervenir en una reunió on vaig parlar del diccionari etimològico castellano del senyor Coromines, que encara que es digués així, diccionari etimològico castellano, resultava que era un diccionari etimològic també català. Això ho dic jo pel que fa al català, però ho diuen els portuguesos pel que fa al portuguès. Quan jo pregunto als meus col·legues d'allà quin és el millor diccionari etimològic portuguès, i diuen el diccionari de Joan Coromines. Realment això és extraordinari. Bé, l'estada a Lleida va ser sensacional per mi i emotiva, mirada des d'ara. Allí vas conèixer les primícies conjugals, va néixer la meva primogènita Margarida. Recordo justament, Josep, que com a obsequi li vas regalar a la nena, a sa nina, li vas regalar una subscripció de Cavallfort. Això és un indici ja de catalanitat des dels orígens, des del naixement. Allí, a més, entre la teva amistat, a més de la teva amistat, vas comptar l'amistat de
Pallarols, el primer traductor del rus al català, Joaquim Saura, un gran professor de literatura espanyola, però que també va escriure en català diversos llibres, de l'historiador Lladonosa, de Cirera, que era el director de l'Institut, que sempre gastava aquell humor. Quan veia els professors de francès i d'anglès, deia, mira, ja venen els llenguados. Bé, allí vaig intentar identificar-me en l'obra dels escriptors d'aquella terra, començant per l'obra de Josep Vallverdú, naturalment, però també d'escriptors antics, especialistes en medicina, com era Jaume d'Agramont. Allí vaig fer la descoberta d'aquest insigne metge que és autor del primer tractat profilàctic de la pesta escrit en una llengua romànica. Això és realment importantíssim. I en una prosa científica meravellosa, llegible, escrita, curiosament, no per als metges, que això ja n'hi havia que ho feien, sinó per al poble, perquè el poble sapigués com s'havia de defensar d'aquell terrible flagell. I dels grans escriptors, Màrius Torres, Santa Maria, Gelet i Garriga, Estalella, Morera i Galícia, etc. Amb en Josep teníem moltes converses i sovint eren de caràcter filològic. Ell havia recorregut diversos territoris i recordava, parlant amb la gent, de paraules característiques pròpies d'aquella àrea dialectal. Recordo, per exemple, que un pagès li havia parlat dels gomàtics pels pneumàtics, que, esclar, eren de goma, gomàtics, era un canvi realment natural. I al final, al cap de 3 anys d'estar de Lleida, ell em va fer una poesia de comiat, una poesia que guardo zelosament. La guardo tan zelosament que no l'he pogut trobar. Després, l'altre contacte va ser a l'Institut, en aquesta casa, on després d'una cesura, d'una etapa en què el nostre contacte va ser escàs, se va intensificar aquest contacte i aquí vaig veure com ell col·laborava intensament en l'obra de la secció filològica i com feia uns dibuixos que després comentarem. Veig unes imatges de l'Institut, un de la secció filològica, una a la seu de l'Institut i aquesta altra a Banyoles. No sé si la Gemma Rigau, que sovint deu anar per Banyoles, li remet algun record a aquesta imatge, perquè tu, Gemma, vas tenir relació amb en Josep ja dintre de l'Institut. Sí. La meva relació amb en Josep Vallverdú és molt més recent i menys seguida que la que ja ha tingut i té en Joan Beny. Jo hi he pogut coincidir d'ençà que sóc membre de la secció filològica, però quan més ens hem pogut relacionar és durant les jornades que periòdicament organitza la secció per diverses localitats dels Països Catalans. I de fet, quan el recordo més, potser és durant les jornades a Banyoles, el 2006, que em va tocar d'organitzar juntament amb en Josep Gifreu. Recordo l'interès d'en Josep Vallverdú i la seva curiositat per tot, per tot, per la història local, pels edificis, preguntava tot. Pels edificis, per l'estany, per l'immigració. Poc després d'aquella trobada va escriure un article molt bonic en un diari lleidatà comparant els dos estanys, el d'Ivars, el seu, i el de Banyoles. Era un article molt bonic, tot i que es decantava lleugerament pel d'Ivars. Però, en fi. A motiu de ser nomenat doctor honoris causa a la Universitat de Lleida, es va publicar aquest llibre en homenatge a Josep Vallverdú amb el títol de 61 ninots. I aquest llibre, que té una introducció justament del doctor Joan Beny, presenta una sèrie de dibuixos fets pel propi Vallverdú, la qual cosa denota la seva habilitat com a ninotaire. Ara sotmetrem a l'opinió pública alguns d'aquests dibuixos que estan extrets justament d'aquest llibre publicat el 18 de març de l'any 2004. No matava un drac? Pregunta l'un a l'altre.
avui li toca el Real Madrid, contesta l'altre. Això és a propòsit d'un partit, un dia de Sant Jordi. Niño de Tiana, mort per un toro, i com veieu, la paraula un i la paraula toro estan guixades, carn d'una vaca boja, mort per carn d'una vaca boja. Autonomies, està escrit damunt l'asa. Espanya, damunt del carro. Haremos avanzar les autonomies, diu el text de la dreta, amb un personatge que sembla repetit en aquesta altra imatge que veurem a continuació. ¿Cómo berrean esos catalanes? Ni que hubieran ganado la guerra. Un dibuixet que comença amb el nom d'Aznaramas a la part superior. Aquesta anirà bé per imposar el patriotisme constitucional. I a sota, el K comenta, és ben bé paleopresident. N'hi ha molts més de dibuixets d'aquests. Jo crec, Josep Vallverdú, que ja que hem dit que aquest no era ben bé un acte absolutament acadèmic i que tenia aquest punt d'informalitat que ens permetem els amics, que estàs obligat a contestar sant de què fas aquests dibuixets, com se t'ha acut fer aquests dibuixets. Puja, puja, sí, puja aquí dalt, sisplau. Segur que celebrarà tothom veure't ja i que puguis acompanyar-nos aquesta estona des de la mesa d'aquesta sala de l'Institut. Connecta, sisplau, el teu micròfon. Moltes gràcies. Em fa molt content intervenir precisament arran dels dibuixos, perquè això treu seriositat i rigidesa que no en té, però podria tenir-ne un acte com aquest. Precisament perquè sempre m'he pres la ciència i les coses serioses amb una punta d'ironia, una punta d'humor, doncs a les sessions de treball de la secció filològica agafava un tros de foli i feia un ninot, m'entretenia fent algun ninot. Hi ha gent que fa jeroglífics, hi ha gent que al Parlament es miren revistes, no, jo obertament feia un dibuix i el passava, el primer company i aquell, l'altre. I anàvem fent rialletes i finalment el president de la secció filològica deia, però què passa, aviam, aquí? No passava res. I així em vaig entretenir fent-ne uns quants i es veu que els van anar recollint. Aquest home devia ser el culpable. I finalment, quan em van fer doctor honoris causa, els va publicar en una edició novenal i ara el Joaquim ha tingut l'acudit de dir calla, que això ho aprofitarem per treure una mica d'esporositat possible a la sessió. De manera que era això. Molt bé. No és aquí on ho he fet, ho he fet sempre, aquí hi ha hagut reunions. En reunions, quan estava a la redacció d'alguna revista, doncs també m'hi entretenia fent dinars. I m'han dit que encara escrius cartes a mà. No, a mà no. No, escric amb ordinador. Però el que hi fa és dibuixos, també, sí. I fas dibuixos a les sí, cartes. Sí, algun dibuix, esclar, evidentment. Molt bé. Escolta'm, començarem la sessió. Sí. I si et sembla bé, ja que ens hem permès aquesta llicència de no ser estrictament protocolaris, si et vaga de dir alguna cosa en algun moment o et ve de gust d'intervenir a propòsit de qualsevol comentari dels que fem, doncs tu intervens en la conversa. I si em vols preguntar alguna cosa, també. Moltes gràcies. Amb en Joan Beny ens hem proposat cobrir la primera part d'aquesta anàlisi de la llengua a propòsit justament de les bèsties. Oi que sí, Joan? Sí, efectivament. Aquest llibre, Bestiolari, que ja crida l'atenció pel seu títol, no es titula Bestiari, que podria haver-lo titulat així, no, Bestiolari, ja mostra el poder creatiu de Josep Vallverdú. Però jo voldria iniciar aquesta part de la meva intervenció al·ludint al territori, és a dir, llengua i territori. Fins a quin punt Josep Vallverdú, de les terres ponentines, fa emergir dins la seva obra elements propis d'aquesta varietat dialectal de l'Oest. I bé, en primer lloc, llegint el Bestiolari, llegint altres de les seves obres, les proses de Ponent, el Rovelló, Indíbida de Boira, la germana de la Núvia, etc., m'he fixat, en primer lloc, que hi ha observacions metalingüístiques
referides d'aquesta manera pròpia de parlar d'aquesta àrea nord-occidental. Observacions metalingüístiques vol dir que el qui parla, el qui escriu, esdevé analitzador de la seva pròpia parla, esdevé lingüista, diríem. Com, per exemple, quan diu de vacances, de vagues en deien els pagesos. Aquí una observació metalingüística de caràcter cronològic del passat, en deien, ja no es diu, de vagues. Vagues, una paraula que ha esdevingut en el sentit modern com un mot característic del català. Enfront de la huelga, la greve, etc. Si es mira la quantitat de significants que té aquest concepte, resulta que el català destaca per la seva originalitat. O quan diu l'aviram, la faram, que en diuen aquí. La faram, efectivament, a les terres del Segrià i de la Noguera, és la manera de referir-se a l'aviram. I aquí has de fer una observació una mica erudita, i em perdonareu, però és que justament consultant el diccionari Coromines tracta d'explicar com aviram prové d'aviam, que deriva d'aviamen, el conjunt de les aus, aviamen, però que hi faltava una R, hi faltava una ròtica. I d'on ve aquesta ròtica, es pregunta Coromines. I bé, ell diu que com que hi havia una paraula que era avaria, derivada d'haver, posseir, propietat, béns, doncs hi ha d'haver un creuament i d'aquí va sorgir l'era. Però, justament, consultant aquesta paraula tan vostra, faram, afaram, que és el ser femení, el de faram, no? Sí. M'he donat compte que el culpable d'aquesta intromissió de la R és la faram, evidentment. Hi ha una analogia, una semblança tan gran, una semblança formal i semàntica dels dos mots que l'una podia influir sobre l'altra. Per tant, l'aviam esdevenia aviram gràcies a la faram. Bé, doncs gràcies a la teva observació doncs, metalingüística he pogut aclarir aquest fenomen tan curiós. És un petit detall, però la vida lingüística està feta sovint de petits detalls i no de grans teories, que de vegades fan més por que una pedregada. Bé, del bestiolari tenim una quantitat... Bé, també hi ha un altre cas, que és de la cant del cargol, aquí en diem el peix. No crec que estigui al diccionari, però queda registrat. Perquè la societat sàpiga que hi ha aquesta variant. O bé, capitomba, una tombarella, com aquell qui no ho vol, usa la paraula dialectal, diguem-ne, que té una àrea reduïda, capitomba, però després, com aquell qui no vol, una tombarella, per tal que el lector s'assabenti bé del significat de la paraula. Això és interessant, és un mètode aquest d'introduir elements propis elements marginals propi de certs dialectes perifèrics d'introduir-los en la llengua general com aquell qui no val sense forçar la cosa i en aquest sentit voldria fer una referència al nostre conductor l'amic Puyal un dia li vaig dir quan parles del porter que bloca la pilota que bloca la pilota. A les Balears tenim un altre mot que significa el mateix, que és engospar. I ell va prendre nota de seguida. I si escolteu les radiacions que fa, a vegades diu, a més al costat del mot, diu, i el porter engospa la pilota. I bé, la gent a poquet va acostumant-se a aquesta mena d'interdialectalització, que és una cosa, jo crec, que productiva i aconsellable. Bé, després tenim l'ús de mots que són propis de l'àrea lleidatana, padrí, padrina, per exemple, padrí, padrina, lo padrinet, hi ha una obreta que es diu lo padrinet, padrí, padrina, que ha substituït avi, cosa que ha passat també a la meva terra, a Mallorca.
De manera que l'avi és el padrí. Només els botifars, els descendents dels botiflers, són els que mantenen el senyor avi, etc. I aleshores, per distingir-los del padrí de fons, a Mallorca es diu el padrí jove. Jo tinc un nebot que quan me veu, hola, padrí jove, i jo creixo. Dir-li això a un octogenari realment és sensacional. O la tupina, referida no al continent, sinó al contingut, als traços de carn cuita i confitats. Això no està registrat, és una excepció que valdria la pena d'introduir. El diccionari nou de l'Institut, sens dubte, tindrà compte d'aquests aspectes. I el rovelló n'hi ha una quantitat, pot ser perquè va, no sé, el fons més entranyable es desperta amb més facilitat i surt la carrasca i surt la boliaina, un mot ben bonic per la papallona, la boliana o boliaina, hi ha els dos mots, la boliaina encara m'agrada més, el ganyol per l'odol, el timó per la farigola, la tolla, un toll gran, o la panistra pel cistell, la cistella. Hi havia una dona de Lleida que es va desplaçar a viure a una altra localitat i deia, continuava dient la panistra, fins i tot, i li van clavar el sobrenom de la panistra. Ja ve la panistra! La panistra, perquè era primer pel nom característic i després per la final, suposo també. Bé, i d'aquí hi ha mots que són, han entrat en el diccionari tardanament, com el caixer per la vora del canal d'irrigació. És interessant que no usi mai pèrit, sinó perit. I això em recorda una observació que ens feia el recordat sempre Francesc de Borja Moll, a propòsit del problema que és de parir, com que coincidia amb el parit de parir, és clar, resultava una mica inconvenient. I aleshores la proposta seva era, home, la solució és pronunciar a la lleidatana perit, enfront de perit, referit a l'altre sentit. Bé, doncs, perit no apareix en la teva obra, sinó perit, que hauríem de pronunciar així, perit. Bé, després, sense sortir d'aquest aspecte dialectològic, diguem-ne, és interessant el concepte geolingüístic de la llengua. És a dir, que és interessant, abundant en allò que deia al principi, que la llengua és variació. La llengua és variació. I aquesta variació no és producte de fa dos dies, sinó de fa segles i segles, i productes de la història profunda i llarga, que es reflecteix en la llengua històrica, que convé alguns elements d'aquesta llengua històrica introduir-los en la llengua general, en la llengua de tots, que sigui participativa, que sigui com de síntesi. I aleshores, per exemple, diu llangardaix o lluert. Aquí parla del llangardaix o lluert. Tenim dos mots, llangardaix, que és molt general, i lluert, que és més propi del septentrional, i també del Camp de Tarragona. Els dos deriven de l'Aquerto, l'Acarto, amb variants, etc., però vegeu com ha donat resultats ben diferents. Bé, això potser ens fa entrar en un problema general de la llengua que es referiria a la integració de les formes dialectals, que no sé si el nostre homenatjat hauria de dir alguna cosa sobre això. La introducció de dialectalisme. Sí. M'hi referiria al final, perquè tinc uns mots, per dir-ho així, de comiat, però en realitat, jo he dit sempre, he cregut sempre que l'autor ha de ser entenedor, s'ha de fer entendre, i ha de tenir una llengua normalitzada, normativa, vaja, però no ha de menys tenir, de tant en tant, usar arcaïsmes, localismes, i si el guió ho demana, doncs vulgarismes també. Joan, hi ha una cosa que jo sé que tu has treballat, que és en aquesta anàlisi, sobretot des de l'òptica lèxica de l'obra d'en Vallverdú, que és l'aspecte de la creativitat. Podries destacar alguns exemples, algunes idees al voltant de la creativitat? Sí, amb molt de gust. I efectivament la creativitat es nota amb el títol d'aquest llibre, Bestiolari. No bestiari, bestiolari. Algú dirà, bé, però a veure,
els comentaris poètics que es fan no són només de bestioles, perquè hi ha, em sembla, la balena, en fi, animals que no es caracteritzen per la magnitud discreta, sinó més aviat de grans dimensions, no? Però ja comença per aquí l'originalitat. O bé un que es titula Camellari, i un altre la balena, la balena. Aquí podríem parlar de la creativitat gràfica, és a dir, teniu aquí la balena. A la meva veïna, que és la senyora Balena, gegantina i morena, la convido a la piscina. Quan s'hi fica tota, d'aigua no en queda ni gota, i ara la piscina és plena, sols de balena. Fixeu-vos com tota l'ha posat en lletres majúscules, indicant aquesta gran magnitud de la balena dins de la piscina. O bé el camellari. El camellari és ben bonic. El camell té dues gepes, va molt lent. El dromedari sols una i es llest com el vent. Ajaguts contra la duna es barregen les tres gepes. Quin serà? Quin no serà? Com que sempre m'equivoco, proposo un sol animal, camellari, de tres gepes i velocitat normal. Fins i tot, a vegades... El cargol. El cargol, sí. A vegades aquesta creativitat es pot observar en la fraseologia, en les frases fetes. A Lleida fan un aplec que en diuen del caragol. Del caragol? Un aplec? No m'ho crec, me'n faig creus. Ja pots pujar-hi de peus, però si ho fas, l'esclafaràs. Pujar-hi de peus, utilitzat amb el sentit figurat i amb el sentit real. És jugar amb les paraules d'una manera molt, molt creativa. O bé, en el cas del mosquit, el mosquit en la fosca va pensant, m'agradaria ser mosca, així seria més gran. I no sap el dissortat que si ho fa està condemnat. Ell es va inflant, i quan ja té vora un pam, zas! Un raig d'insecticida i adeu vida. Sí. Bé, permets un moment. Sobre això voldria dir que el mosquit és l'inici del llibre El bestiolari, que va sortir de la manera més impensada. Jo sóc una persona insomne. Quan tenia 4 anys la meva mare deia que aquest nen no dorm. Imagineu-vos, quan tenia 4 anys. Llavors dormo molt poc i rumio la nit. I generalment tinc tendència a pensar coses agradables, que és una sort, perquè imagineu-vos una persona que no dorm i que estigués pensant calamitats. Doncs i un dia vaig pensar això, el mosquit en la fosca va pensant, m'agradaria ser mosquit, tu, escolta, això va sortint, no? I va rejar ja el primer. I el vaig apuntar l'endemà al matí. I després vaig dir, coi, si parlessis de la puça, vaig fer un sobre la puça, que és el final de tot. I així, cada dia o cada dos dies sortia un animaló d'aquests. Esclar, animals petits i grans, i vaig pensar, no li diguis bestiari, digues-li bestiolari. No sabia, penso que hi ha un altre llibre que se'n diu bestiolari, de la... que penso que és del... no sé. Bestiolari, per exemple, de la Dolors, de la seva filla, un que li ha dedicat... Bestiolari no és un invent meu, però no, m'agrada molt bé posar-hi bestiolari. Bé, l'origen és el mosquit, un origen molt humil, realment. I Joan, tu aprecies en l'obra d'en Josep aportacions noves en el terreny normatiu? Sí, efectivament. Un coneixedor tan profund de la llengua, que ha estat en contacte amb els pagesos, també amb els mariners, etc. No és estrany que hagi format un corpus riquíssim de lèxic. Per exemple, jo crec que les onomatopeies s'han de tenir en compte i han d'entrar en el diccionari, perquè en els còmics, per exemple, quan surt un ànec, què fa l'ànec? Bé, hem de saber com s'escriu això, fa quà, quà, doncs bé, per primera vegada, em sembla, si no m'equivoco, surt aquesta forma quà, quà, que caldrà introduir. O bé, patim, patam. Patim, patam, tan freqüent, no? A vegades, zumba, zamba, juga per indicar l'oscil·lació, la zigazaga d'un d'aquests animals.
doncs, zumba, zamba, posa una paraula en la vocal més tancada i juntament en la més oberta, zumba, zamba, o bé zic, zis i zas, zis i zas. Estan patinant aquests. Aquests estan patinant. És el pingüí. El pingüí també, sí. Exacte. Bé, i en fraseologia hi ha una quantitat de frases fetes que no es coneixen en la llengua normativa, com hi ha món, per exemple. La llebre surt com hi ha món, una frase feta realment freqüentíssima. Alguna cosa més, potser? Neologismes? De la llengua antiga, és curiós, s'ha dit que ell havia treballat amb el doctor Rubió i Balaguer, és a dir, que va recórrer i es va familiaritzar amb la llengua antiga, medieval, quan trobava una referència a un element cultural, doncs en prenia nota. Per tant, estava xop d'aquesta llengua antiga. No és estrany que alguna vegada aparegui, per exemple, de la Pantera, diu, se'n deia també onça. Onça. Onça apareix al diccionari com a femení d'os, ossa, però no com a Pantera. Vol dir que tenia aquests coneixements i això és interessant. També els neologismes, és a dir, el xat i la xarxa informàtica també apareixen. I també, finalment, la interferència, l'aplicació de les interferències. Estem en presència d'una llengua puríssima, d'una llengua immaculada. I aleshores els elements interferits apareixen només quan és necessari, quan són això que en diem xenismes, és a dir, mots que reflecteixen una cultura que no té traducció en la nostra, com diestro, corrida i torero. Això és un tema bastant d'actualitat ara. Diestro, corrida i toreros. Cal ser prudents a l'hora d'introduir elements estranys a la llengua. Alguns ja porten segles dins del nostre sistema i no ha quedat més remei que acceptar-los, o bé aquells que tenen caràcter de xenismes, però d'altres haurien d'estar una miqueta alerta, anar en compte abans d'introduir-los a la nostra llengua normativa. Molt bé, doctor Bell, moltes gràcies. Hem fet un primer apunt, preferentment des de l'òptica lèxica, amb la doctora Rigau podríem obrir una mica l'òptica sintàctica i podríem aprofitar per començar aquesta anàlisi de la llengua com a instrument que ens ocupa avui, preguntant-te si... Quin model de llengua té en Josep Vallverdú? Si fa servir el mateix model de llengua per la literatura destinada als joves i a la literatura d'assaig o la destinada a un públic més general? Molt bé. En Josep Vallverdú busca l'equilibri entre la qualitat lingüística i l'adequació als registres, és a dir, una llengua amb el to just, escrigui per als joves o per als adults. Busca la precisió lèxica, el que ell en diu, l'expressivitat de la llengua, que voldria dir fer servir la paraula adient per a cada cosa i per a cada situació. I aquesta precisió lèxica l'interessa més o l'interessa tant com evitar el barroquisme i el recargolament sintàctic. Té una escriptura que no és complicada sintàcticament parlant. És una escriptura clara, però no és gens simple. Ell ens diu en el llibre Indíbil i la boira, on fa reflexions sobre l'escriptor i ell com a escriptor, que el que vol fer és estirar l'aire al lector, sigui un lector jove, sigui un lector adult, i per estirar-lo el que ha de fer és estimular-lo, i l'estimula amb un lèxic ric i un lèxic creatiu, com deia en Joan Veny. No fa gaire, a La Vanguardia, en una entrevista que li van fer, deia, els nois i noies han de llegir en la seva llengua i divertir-s'hi. Però no se'ls pot donar tot mastegat amb una prosa plana i directa. La meva intenció és que quan acabin el llibre l'hagin aprofitat al màxim. Ell és del parer que si no entenen una paraula ja l'aniran a buscar al diccionari. I, de fet, ben mirat, tot sovint els dona prou context discursiu i lingüístic com perquè entenguin els mots. Em permets una introducció, Gemma? Se li ha de fer això al lector? Al lector juvenil, sí. Hi ha un defecte en molts autors de literatura juvenil, per altra banda, prou interessants en els temes,
tendència a usar un llenguatge massa simple, un llenguatge massa senzill, que recordi als infants el que tenen quotidianament. Però la meva la meva voluntat és d'obligar-los a pensar que la llengua és quelcom més que la simple explicació d'una cosa que està passant, sinó que han de veure la importància d'una paraula, la força d'una paraula, i si no l'entenen, doncs s'han d'espavilar una mica. Les traductores meves de Madrid em deien a vegades quines paraules més estranyes uses, no eren estranyes, que de vegades allò que l'Espriu en deia salvem el mot corresponent a cada cosa. Hi havia unes polaines dels almogàvers que en deien camarrutxes. Es vaig posar camarrutxes una vegada i aquelles noies de Madrid estaven desesperades perquè on havien de buscar això, si no era... No es trobaven. És això. Bé, això és una exageració, però jo vaig usar camarrutxes perquè hi sortien uns almogàvers a la novel·la i vaig pensar que... De tota manera, com diu la Gemma, hi ha pel context de la frase, per l'explicació, és dir, pel contingut del paràgraf es deduïa que allò es portava les cames camarrutxes, no les portaven pas al nas, oi? Continuem escoltant la doctora Rigau. Mira, si vols un exemple d'això que dèiem del context, seria, el podríem trobar en el Rovelló, que és un llibre, com sabeu, per lectors a partir de 10 anys, i que és un dels que t'ha fet tan famós. La primera frase, després d'un petit davantal que presenta la història, diu: el cotxe furient bruns carretera enllà, quan troba una recta s'afua i llisca, gairebé com un avió a punt de prendre el vol. Fixeu-vos que aquí hi ha molts mots que un nen potser no coneix, però el contextualitza prou com perquè pugui entendre el sentit. Per tant, ja sap què vol dir fuar i furient i bruns i tot això, si no ho sap, ho dedueix. Sobre el que en deies el model de llengua, Vallverdú ha afirmat en diverses ocasions que ell no ha canviat amb el temps en la manera d'escriure. Diu que escriu ara tan bé com quan tenia 30 anys. O tan malament. I en el seu llibre Indíbil i la boira, aquest d'aquí que per força ens hem hagut d'estudiar perquè parla de les seves reflexions sobre la seva obra i sobre l'escriptura, descriu el que ell en diu el mínim de perfil definidor del que considera que és escriure bé. I diu: aquest mínim de perfil vindria donat per una dosi de ritme clàssic, una no esclavitzadora fidelitat a la riquesa de l'idioma, un bon gust per jugar a tota mena de flexibilitats i un garrafonet d'humor sempre a punt. No sé si tenim temps d'analitzar una mica... Jo crec que sí que tenim temps, i a més jo crec que és una qüestió molt interessant aquesta fórmula. Aquests ingredients de la fórmula, de la seva manera d'escriure i d'usar la llengua. De fet, en Joan Benys ja ens ha ofert unes quantes mostres de la ironia fina de Vallverdú i també ens ha ofert mostres d'aquesta no esclavitzadora fidelitat a la riquesa de l'idioma i del bon gust per jugar a tota mena de flexibilitats. L'obra de Vallverdú, de fet, és plena de mots possibles, tant la que destina als joves com la que destina als adults. Quan dic mots possibles vull dir que són mots que no són al diccionari, però que són mots catalans, que quan els llegeixes o els sents, els trobes propis de la teva llengua. Simplement no s'havien format encara i ell n'ha format molts. És a dir, ha convertit mots possibles en mots reals. I com ho ha fet? Com ha fet aquestes aportacions lèxiques? Doncs, esclar, amb les eines que ens ofereix la llengua, amb la derivació i amb la composició. Ja sé que m'has dit que parlés de sintaxi, però, si m'ho permets, també afegiré alguna mostra d'aquestes que en diem de creativitat lingüística, perquè ens faran veure que fa servir els mateixos mecanismes per la llengua, per les obres d'assaig, que per les obres que ell en diu de literatura majoritària, perquè de fet és veritat que aquestes narracions destinades als joves no només les llegeixen els joves, sinó que també les llegeixen els grans, sobretot si les tenen damunt la taula. Doncs, per exemple, en el llibre Proses de Ponent, quan comenta la feina del professor que ha de transformar cap a final de curs, sobretot, un programa ideal en un programa real, diu que el professor fa una feina ratolinesca, perquè ha de retallar per aquí, ha de rosegar per allà, fins que pot encabir el programa. Que quan... I això, veieu, és Proses de Ponent, que és un llibre d'assaig, d'assaig dins l'autobiografia que deia Triadú.
En la narració sobre el colom saberut i el llangardaix cuabert, el colom saberut explica al llangardaix que per escapar-se d'unes golfes ha hagut de saltar per una finestra i que ha hagut de fer, que era molt alta la finestra, i que ha hagut de fer un esforç sobre colomí. Esclar, un colom no pot fer un esforç sobre humà, però si el lector ha sentit aquesta expressió, esforç sobre humà, no li costarà d'entendre que és un esforç sobre colomí. Veieu, i aquesta és destinada als joves. Altres vegades força més la llengua i fins i tot doncs, fa alguna transgressió. Per exemple, el doble superlatiu, que també és a càrrec d'aquest colom saberut, que, comentant aquest salt, diu «Ni el saltador olímpic més campioníssim no fa el bot que vaig fer jo». Fixeu-vos-hi, el més campió, i a sobre diu el més campioníssim, és a dir, dos superlatius de cop. Suposo que és un exemple d'aquesta fidelitat no esclavitzadora de la llengua. I quan parla també a Proses de Ponent que molta gent deixa les terres, el camp, la pagesia per anar a la ciutat, parla de la tendència vers el ciutadejament. I també parla de les més elementals tapa necessitats, per parlar de les vies per cobrir les necessitats elementals, és a dir, que veiem que aquests mecanismes de creació que lèxica que fan que molts mots possibles doncs, esdevinguin reals, els trobem tant en la literatura majoritària, que diria ell, com en la literatura més destinada als adults. I com que un dels ingredients era el ritme, si voleu ara podríem mirar com dona ritme als seus escrits. Els estudiosos de l'obra de Vallverdú sempre han dit que les seves frases són ritmades i que no abusa dels nexes i que juga amb les elipsis. Per exemple, Teresa Duran, Josep Maria Eloi, Triadú, Vidal Vidal, entre altres, ho van repetint. I és que, cert, l'entonació és molt important per en Vallverdú. Em sembla, si no, que protesti. Tot i que els seus textos són textos escrits. És a dir, que sembla que les seves narracions, però també els seus assajos, hagin estat pensats per ser llegits, per ser llegits en veu alta. Vol captar la música de la llengua i ho escriu de manera que realment podem fer pauses, podem pujar i baixar el timbre. Algun exemple d'això, de construccions sintàctiques que permetin marcar aquest ritme? Doncs bé, les dislocacions, per exemple. En una època en què la dislocació dels elements de la frase, passar-los al davant de tot o darrere de tot quan no els tocaria, i deixar a dins la frase el que en diem un pronom de represa, era considerat un pleonasme que calia evitar, Vallverdú hi recorre sense manies, com hi recorrem, de fet, els parlants, quan fem una explicació i volem reprendre un element del discurs que hem deixat o volem remarcar un element que volem que tingui èmfasi. Exemples. Doncs, parlant dels pregoners dels pobles i ciutats, diu, avui la seva feina la supleixen la premsa i la ràdio locals. Fixeu-vos, podria haver dit, la premsa i la ràdio local supleixen avui la seva feina. Fer un ordre, subjecte, verb, complement. Ell opta per la dislocació. Avui la seva feina la supleixen la premsa i la ràdio locals. O en la narració L'home de Gregal, per a joves, diu, te l'estimes molt aquesta illa. Ja sé que són frases normalíssimes, però eren frases que als anys 60 i als anys 70 podien haver passat per un corrector que te les reordenés, eh que sí? I és clar, és la manera que puguem jugar amb l'entonació, és la manera de fer-ho natural, perquè és la manera nostra de parlar. Aquest interès per la llengua, perquè la llengua del seu text sigui viva, fa que a vegades busqui estratègies per fer sentir el lector partícip de la història o del que explica. És a dir, que interacciona, podríem dir, amb el lector, sovint amb preguntes inesperades. El conte Estrella la sirena comença així. Una vegada era una noieta que ballava com ningú. Tenia una gràcia que no pot explicar-se en paraules. Movia tot el cos, enteneu?
Només de començar ja pregunta si l'entenen. Però, esclar, si hagués dit movia tot el cos, es pot moure tot el cos i sense gràcia. Però si et diu movia tot el cos, enteneu? Ja està, ja ho has d'entendre. O preguntes de confirmació. No, oi? Per exemple, la primera pàgina de Rovelló diu els nois i les noies sempre us ho passeu bé amb els gossos, oi? I veus els nois dient sí, sí. O fa servir imperatius. Per exemple, també Proses de Ponent diu hi ha pinsans i merlots que tenen una certa personalitat. No, no rigueu, no. Els que han observat els ocells amb atenció saben què vull dir. O bé, en el mateix Rovelló, diu de cop, llegiu per convidar-los a llegir. Fa servir, doncs, les mateixes estratègies, sigui amb un tipus d'obra, sigui amb l'altre. A vegades, fins i tot, el text narratiu té característiques pròpies de la llengua oral més que de la llengua escrita, com si fossin marques d'oralitat. Per exemple, després de descriure els ocupants d'un cotxe, a Rovelló, justament, avança una mica la narració i de cop escriu «Perdó, m'oblidava de dir-vos que encara hi ha un cinquè ocupant». Justament, és el gosset que és el protagonista. Esclar, si un s'ha descuidat de parlar d'un ocupant i escriu, recula i ho arregla. En canvi, quan explica el conte, no té altra solució que demanar perdó i afegir-lo. O bé, en un altre conte, un llibre de narració més que conte, La conquesta del barri, després d'introduir un gat blanc que es troba amb la protagonista, que és una gata, i d'haver-ne parlat ja força estona del gat blanc, diu, en un moviment que va fer el gat blanc, ah, ho he dit, que era un blanc més aviat brut? Fixeu-vos, de cop, és com si se'n hagués descuidat, i per tant interpel·la i fa participar el lector, que te l'imagines dient, no ho havies dit. Em permet, Gemma? Sí. Tu t'imagines el lector dient, no ho havies dit? Sí. És a dir, la tendència a la llengua oral... La tendència a la llengua oral en mi és constant, perquè he fet moltes xerrades públiques, moltes conferències, i les escric totes, de dalt a baix. I aleshores fins i tot estudiant una mica les pauses o tot això. I escric el text per ser llegit, per ser dit en veu alta. I un text que és per ser dit en veu alta és molt viu sempre. Aleshores, potser una mica d'aquesta tendència s'entrellada de la prosa normal i corrent per ser llegida individualment i en silenci. Sí, sí, tinc tendència. I un cop has llegit, quan rellegeixes allò que acabes... Un cop has escrit, quan rellegeixes allò que acabes d'escriure, ho rellegeixes entonant? Sí, en veu alta, sí, sempre. Per tant, l'oralitat és molt present. Sí, i sobretot els diàlegs de les novel·les, sí. I tinc molt de cura amb el diàleg perquè vull que sigui viu, vull que el públic no s'adormi perquè si no l'estic estafant. Tot i això, li poses algun localisme a vegades també al diàleg? Sí, sí, ja ho he dit abans, sí, localismes també, sí. Perquè no s'avorreixi i si convé que... No, o paraules molt expressives, per exemple, aquella insinuació de núvol que se'n diu el llagany. És molt bonic això, i els pagesos diuen, no hi ha núvol, hi ha una mica de llagany. Allà baix, escolta, el llagany és expressiu, m'agrada molt l'expressivitat de la llengua. Això em venia d'haver estudiat la llengua medieval, no només amb el doctor Rubió, sinó que per raons que els més grans comprendran, quan jo vaig venir a Barcelona a estudiar, era l'any 40-41. El 41, a la literatura que ens ensenyaven a la universitat, era una literatura castellana, només literatura castellana, dos volums que sumaven 1.470 pàgines entre els dos. I hi havia, entre aquestes 1.470 pàgines, hi havia un terç de pàgina dedicat a la literatura catalana. Parlava d'en Raimundo Lulio, i després de Verdaguer i Maragall, parlava d'aquests senyors i deia que havien estat uns grans escriptors i s'ha acabat. I aleshores, com que en aquella època començàvem a anar en petites reunions i hi havia gent que llegia poesies catalanes i jo vaig començar a comprar en llibreries de vell llibres que havien desaparegut de biblioteques de la guerra i comprava Carnet i comprava Alfons Maseres i comprava tot el que sortia, tot el que podia de català, vaig pensar que hi havia d'haver aquesta llengua, devia venir d'alguna banda, el català. El català que parlàvem a casa, devia venir de molt lluny. I aleshores, com que el senyor de Riquer, el Martí de Riquer, ens parlava de la literatura medieval una mica, a classe, doncs me'n vaig anar al que en deia Biblioteca Central, aquí al costat, que és la Biblioteca de Catalunya, i vaig començar a demanar llibres d'autors medievals, però per instint, perquè em semblava que
els medievals ens havien d'ensenyar alguna cosa. I aleshores vaig començar a demanar lo cristià de Ximenis i vaig llegir-me el Ramon de Perellós, el viatge al purgatori de Sant Patrici i després vaig descobrir Bernat Metge, aleshores ja. I vaig dir, noi, ja hi he trobat la mena ara. Per cert que els vidells, aquella gent que em servien els llibres, els vinc d'anar a buscar molt amagats perquè no els tenien allà davant. I aquí va venir l'afició, literatura medieval, molt, i a la llengua medieval. I aleshores vaig dir, no, escolta, tu em vaig acostumar a dibuixar i coses d'aquestes així. Preparant aquest acte, dic, la Gemma també ha anat a llibreries i a biblioteques i també ha anat, també ha remenat molt i li ha costat bastant de trobar, però al final ha trobat un llibre del que ara ens parlarà. Sí, sí, perquè aquest llibre, Catalunya Visió, el volum dedicat a la Segarra, al Segrià, a la Noguera, a la Llitera i al Baix Cinca, hi ha un fragment que fa veure molt clarament com combina en Josep Vallverdú el ritme sintàctic i l'elipsi. El llibre no era ni a la Biblioteca de Catalunya ni cap altra biblioteca universitària excepte a Girona, que quedava una mica lluny, i a la Biblioteca de la Universitat de Barcelona. I el tenien en dipòsit. I vam anar i van treure el llibre i quan ja el volíem, perquè a més volíem veure les fotografies de Ton Cirera, ens diuen que no es pot deixar, que és clos de préstec. I quan vaig fer cara de pena i vaig explicar què és que ho volíem per un homenatge a Vallverdú, van dir que a partir de demà seria altra vegada esclòs de préstec i ens el van deixar. O sigui que ja ho sabeu, si alguna vegada necessiteu algun llibre esclòs de préstec, heu de dir que és per en Vallverdú. Què llegirem? Doncs un fragment, només un fragment, dedicat a la Segarra i m'agradaria que miréssiu, ja veureu quina descripció, com descriu i amb quants verbs. Amb quants verbs? Verbs. O sigui, comptem els verbs que hi ha dins del text. Sí? No els haureu de comptar. Sí. És un text d'unes, tal com me l'han donat, és un text d'unes 15 o 16 línies només. La Segarra. Serres petites, baixos turons, entrellat magnífic i complex d'altures i de valls. Segarra. Fondals fluvials sense rius, cels infinits sense núvols, ventades sense aturador, Segarra. Tradició i silenci, eixut i glaçades, calcàries i margues, Segarra. Pedra als camins, pedra a les cases, pedra a les creus de terme, a les fonts, als marges, als cups i als pedrissos. Refugi de les dretes tradicionals, bon planter de carlins, esperit conservador, corrandes i batudes a l'era, capítols matrimonials solemnes, mules de pas i firals de lenta transacció. Senyor rector i senyor notari i senyor metge, vi claret de macabeu potent i fi, pallisses immenses, gossos conillers infatigables, guineu esmunyedissa, tu dons espetegaires. I malgrat tot, que bella, quin color tan nítid, quin blau pastel tan impecable té el cel de la Segarra. Te'l va rumiar molt, aquest té. No. Se'l podia haver estalviat, podia haver dit que blau pastel, no, quin blau pastel tan impecable és el del cel de la Segarra, però no, ens hi posa el té. Tanca tota la descripció amb un verb que de fet és d'allò que d'aquells que els gramàtics en diem un verb lleuger, perquè no és que porti una càrrega semàntica molt forta, però li va molt bé per tancar. És més llarg que el text, Sí. Amb aquest exemple em sembla que podríem tancar. Podríem tancar, però abans dues preguntes. Tu, Gemma, d'on diries que treu la llengua en una època, als anys 50, als anys 60, en tota la situació sociopolítica del país? D'on treu la llengua en Josep Vallverdú?
en primer lloc, ho diu ell en les seves obres, i ho ha dit també en Joan Beny, la treu de l'entorn familiar, de la vida quotidiana rural, de casa l'avi, del nen de ciutat, de Lleida, i la treu de les lectures. Ell ens diu que era un lector que llegia abagassadorament, és a dir, que li agradava, a més, recitar amb facilitat, i que ho feia amb facilitat quan era petit, que remenava diccionaris, per tant, li ve també de la lectura. Però, és clar, no és que els de la seva generació, els escriptors de la seva generació, s'ho trobessin tot fet. Ells van haver de fer-se una llengua. El que dèiem abans, em sembla que ho deies tu, que els nens al carrer jugaven amb castellà, la llengua del carrer ja no hi era moltes vegades, deien allò de agacha-te maldito, no? Que costava d'adaptar. Ens diu ell que, ho deies l'any 66, els quasi 30 anys d'aturada recreadora de la llengua han pesat. El nostre idioma no és un idioma normal, utilitza una quantitat vergonyosa de barbarismes. Per tant, no només ell, quan es posa a escriure i a traduir, sinó tots els altres escriptors, ja ho sabem, i sobretot els que escriuen per un públic de joves i infants, com ara en Carbó, en Sebastià Sorribes, l'Emili Teixidor, l'Albert Gené, es troben que han de fer una feina de creació d'un llenguatge que tingui un to just, que pugui ser col·loquial però que no sigui, que no caigui en l'argot i que no sigui, que estiri el lector, com dius tu, però que no sigui massa culturalista. Per poder-se fer aquest model de llengua i poder-se'n sortir, ell ens diu a Indíbil i la Boira que va optar pel que ell en diu una actitud lingüística ponentina, que es concreta en una economia de nexes, el refús als circumsloquis i en un treball de lèxic, d'un lèxic que relata la terra i a la vida quotidiana, però que, com diu Josep Maria Eloi, un dels estudiosos de l'obra de Vallverdú, evita sempre el ruralisme ultrancer. Aquesta manera ponentina de servir-se de la llengua, diu Josep Vallverdú, aporta a la literatura catalana una certa condició de frontalitat i vehemència, tal vegada amb l'obscura pretensió de combatre la blanesa del català fortament central de la majoria dels escriptors. És a dir, és una resposta de Josep Vallverdú al que en Francesc Vallverdú plantejava a l'escriptor català i el problema de la llengua. I una resposta ponentina. I afegiries alguna cosa, Joan, això que estàvem dient? Subscric totalment el que acaba de dir la meva companya Gemma. Hi ha una cosa que jo no puc deixar de dir, és que veient aquí tants escriptors i a més persones de praxi tan diversa, com ens seria d'interessant que féssim un col·loqui més general, no pas circunscrit a nosaltres tres. Lamentablement no ens ho hem proposat i no era aquesta la intenció de l'acte, però no em deixo passar l'estona sense haver-ho dit, perquè tal vegada en una altra ocasió pugui ser vinent. M'agradaria... M'agradaria dir una cosa. A propòsit d'això, la necessitat de crear una llengua que fos apte per la mainada i pel públic en general, allò de la literatura majoritària, ens hi vam trobar, evidentment. I sobretot ho vam notar a l'hora de traduir, perquè jo vaig ser dels traductors que van començar la gran allau de traduccions l'any 62. Quan es van crear les edicions 62, com s'ha dit abans, em van dir, aquí tens novel·les policíaques. I com es tradueix una novel·la policíaca? On teníem la llengua col·loquial, si la quitxalla jugava doncs en castellà, agacha-te maldito. Era molt difícil. I aleshores teníem el perill de traduir una mica com el senyor Carné, és a dir, traduir noucentísticament i una mica floridament, o bé intentar crear un llenguatge de quiosc, de novel·la de quiosc, que ens convenia també la novel·la de quiosc. Vam buscar un entremig i ho vam discutir, ho vam parlar bastant, amb en Castellet, amb la Maria Aurelia Campmany i el Folky Camarasa i un servidor, per exemple, em van dir com ho farem. Jo vaig fer una petita ponència en el Congrés de Traductors que vam tenir a Lleida, que em vaig treure de la màniga a Lleida l'any 66, i que el governador ens va dir, miri, escolti, jo no ho facin a Lleida, això. Total, que ho vam fer a Raimat, per a la mar de bé. I allí hi van venir uns traductors molt... I eres tu, també, penso, però eres molt menut.
Bé, hi va haver-hi traductors de tota llei, molt bé, hi va anar molt bé. Doncs allí va fer una petita ponència, jo, que se'n deia el traductor i el problema de la llengua. Vull dir que és claríssim, ja el sol enunciat ho va reproduir la Montserrat Bacardí en el llibre aquell sobre la traducció catalana. Digues. Molt bé, per acabar aquesta part de l'acte, una frase. Una frase que podria començar, Joan, de quina manera? Josep Vallverdú, mestre de llengua. I que podria continuar? Josep Vallverdú, mestre de llengua, que amb una actitud lingüística ponentina escriu per a lectors de totes les edats dels països catalans. Pren la nostra bona voluntat, el nostre afecte i el nostre reconeixement. Moltes gràcies. Jo només he de dir que sóc un aprenent de la llengua cada dia, com tots els escriptors. Jo he de dir que aquest parell d'espases que tinc al costat doncs són uns solemnes lingüistes, a més a més d'uns excel·lents amics, i són dins la secció filològica dues joies, eh? Ella i en té el nom. I el Joan Vell doncs és un experimentat lingüista, és un home que, quan llegiu l'últim llibre que s'ha escrit, que és publicat, m'ha fet riure molt. A mi em fan riure aquestes coses. És a dir, m'hi diverteixo molt perquè amb les etimologies, els localismes, els dialectalismes, agafa els peixos, un peix i diu com en diuen el rosselló, el rosselló de dalt, el rosselló de baix, com en diuen a la Costa Brava, com en diuen a baix a Sant Carles de la Ràpita, és extraordinari. Bé, i la Gemma ens està fent una gramàtica, doncs no sé quants volums ha de tenir, però... Jo sola no, eh? Oh, però Déu-n'hi-do, passes al davant. Bé, són molt bons, jo els agraeixo molt el que han dit. Jo tenia uns mots en què volia manifestar només una cosa, que l'escriptor ha de tenir amor a la llengua. L'escriptor i el ciutadà, tothom ha d'estimar la llengua. Perquè el filòleg, doncs diem, és el filòleg és un senyor que s'ocupa de la llengua, una senyora que s'ocupa de la llengua, és a dir, de la seva història, la diacronia de la llengua, la morfologia, les etimologies, els, no sé, els dialectes, la sociolingüística. I l'escriptor maneja la llengua, la llengua com a eina, se'n deia, de la introducció d'aquest acte. Però de la mateixa manera que un fuster, un manyà, ha de tenir les eines netes, esmolades i preparades, l'escriptor ha d'estar polint la llengua sempre. L'ha de treballar tenint una llengua neta però no esterilitzada. És a dir, també allò que deia abans, pot introduir localismes, etc. Ho ha d'equilibrar. Tothom fa ús de la llengua, el ciutadà fa ús de la llengua, però l'escriptor, el literat, se l'estima particularment. Se l'estima amb un amor que la professió no fa sinó incrementar. Ah, perquè l'ha heretada, la llengua. L'ha heretada, l'ha parlat a la família, etc. La meva família potser no tenia una llengua massa tan ben dibuixada com la llengua que tenia Ramon Folch i Camarasa, perquè el senyor Folch i Torres doncs, la devia parlar molt bé. Però l'ha heretada, la llengua. L'havia heretat per banda de la mare, que era de les Garrigues, per banda del pare, que era de l'Urgell. Perquè n'apreu les moltes formes, l'escriptor, valora les moltes formes que té la llengua. Perquè el sorprèn sempre la seva varietat, la seva vitalitat versàtil. Vaig llegir una frase que aduïa el Biel Mesquida, que diu, la llengua és la primera pàtria. I després, en l'últim llibre de Carot Rovira, aquí present, hi he trobat que això mateix li passava al Rafael Caria, que era un escriptor alguerès, alguerès molt incorporat a la realitat catalana, amb un desig gran de fer realment un alguer català. La llengua és la primera pàtria, doncs li has de ser fidel, afegeixo. Els molts anys de practicar-la no m'han fet perdre la capacitat d'engrescar-me en llegir un bon tros dels nostres clàssics, antics o moderns. Quan llegiu amb Ramon Llull que la fulla de l'arbre seca cau i fendeix l'aer absatenuïtat, això és que caus d'esquena. I això ho diu el Ramon Llull al segle XIII. O la lectura dels clàssics moderns, qualsevol dels clàssics moderns també. A mi la traducció em va esmolar la llengua, l'eina, que és la que cal dominar molt i molt, la llengua pròpia. La Maria Aurelia que m'any deia, jo no sé gaire d'anglès, però tradueixo com els àrbitres arbitren, en diagonal. Però sabia molt català, tenia molt sentit de la traducció.
Sí, la llengua és la primera pàtria. Per a mi ha estat i és com una germana gran. Amatent, robusta, que m'ajuda a ser com sóc. Sí que me l'estimo. Demana al senyor Salvador Giné que en el seu nom i d'aquesta casa us doni les gràcies per la vostra presència i us desitgi molt bona nit.